Amb el lema Tothom a taula, la Fundació Institut Català de la Cuina pretén aconseguir que la UNESCO reconegui la cuina catalana com a patrimoni immaterial de la humanitat. L'acte de presentació celebrat aquesta tarda al Palau de la Generalitat l'ha presentat el president Artur Mas i ha estat el tret de sortida que ha de portar la candidatura a complir el seu objectiu l'any 2013. L'inici dels parlaments ha anat a càrrec del president de l'Institut d'Estudis Catalans, Salvador Giner, que ha destacat la potencialitat de la cuina catalana. La nostra és una de les grans cuines, en un país petit com és el nostre, amb una enorme tradició i que ha format una cultura culinària absolutament extraordinària. Tot seguit, el catedràtic d'Història Medieval de la Universitat de Barcelona, Antoni Riera Melis, ha recordat les arrels històriques de la nostra cuina. La cuina catalana té una llarga tradició, disposa d'arrels molt fondes, en les quals es pot experimentar i crear sense perdre identitat. En el seu torn de paraula, Pepa Imamí, directora general de la Fundació Institut Català de la Cuina, ha parlat sobre la importància d'aquest projecte. Aquest projecte, com he dit abans, és un projecte de país perquè tots els sectors en sortirem beneficiats. Perquè, repeteixo, l'èxit serà de tots i l'ajut serà per tots. Per últim, el president de la Generalitat ha apel·lat al reconeixement que suposaria obtenir l'acceptació del projecte per part de la UNESCO. Que és producte de l'aportació de moltíssima gent. I podríem dir que si arribem a assolir aquest reconeixement de patrimoni immaterial de la humanitat per part de la UNESCO, si l'arribem a reconèixer, d'una forma o d'una altra, és una manera de reconèixer també tota aquesta tradició de tantes generacions i de tants segles. La campanya persegueix el reconeixement internacional de la cuina catalana com a patrimoni immaterial de la humanitat per part de la UNESCO l'any que ve, el 2013. Avui, aquí, al Palau de la Generalitat, s'ha fet el primer pas per aconseguir aquest objectiu. Albert Ribas, Pompeu Fabra, Televisió, Barcelona.